és tota una oportunitat ambiental i urbanística de transformació de la ciutat de Castelló, que és el que nosaltres creiem que és el nostre objectiu en este mandat, que és tratar de millorar i cohesionar la ciutat de Castelló. Venim a presentar la licitació d'un masterplan, un masterplan que entra dins de la idea que nosaltres tenim de planejament urbanístic, des del 340 fins al cementeri, inclús una miqueta més cavallà, fins al soterrament del riu. El que preveu és zones verdes als dos costats del riu, dotacions també, inclús passarel·les que connecten les dues parts del riu. El que volem és donar-li vida al riu, el que volem és que el riu deixi de ser una barrera i es convertisca en una zona viva. La redacció del projecte urbanístic d'aquesta zona verda que n'hi ha més prop de Cremo. Nosaltres hem parlat moltes vegades de la importància que per a nosaltres té la zona de Cremo, com ve a dir l'alcaldessa. Cremo actualment és un gap entre dos zones de la ciutat molt interessants i creiem que n'hi ha que potenciar-ho. És evident que aquest desenvolupament ha de venir de la part privada, però també creiem que l'Ajuntament pot començar a ficar els ciments perquè això es pugui desenvolupar. I és per això que nosaltres creiem que definint aquest masterplan, definint aquest pla especial en dotacions i en zona verda i construint aquesta zona verda, pot ser un primer punt de partida molt bo per al desenvolupament de Cremo.